El jovent no és només el futur del nostre poble, també és el present. En la situació actual d'atur, precarietat i dificultats per estudiar que porta la nostra joventut a emigrar a l'estranger o a les grans ciutats, hem de fer tot el possible per donar-los suport, ajuts i assessorament en matèries cabdals com ara habitatge, educació, sexualitat, drogues o treball. Recuperarem el portal jove i el servei d'assessories, millorant la seva especialització. Farem uns locals d'assaig dignes i una sala pública de gravació. Els joves i les joves locals han de poder desenvolupar el seu talent. Reservarem una part dels habitatges de la borsa de lloguer municipal pels joves i les joves de Blanes. Recuperem barraques com a model de festa major jove. Crearem una borsa de pràctiques per facilitar el primer pas de la gent jove al món laboral. Necessitem un jovent actiu, motivat i incentivat. Ens cal un ajuntament que valori la importància de tenir en compte la gent jove. Hem de recuperar Blanes.